El projecte Mira què t'he portat és fruit d'un treball conjunt entre el Centre de Normalització Lingüística i l'Ajuntament del Prat de Llobregat des del Departament de Ciutadania amb la col·laboració de l'Escola d'Adults Terra Baixa, el Centre de Promoció Social Francesc Palau i de 5 entitats culturals de la ciutat. A més, també hi han col·laborat Sao Prat, que és una empresa d'inserció laboral per a joves, i el Termcat, el Centre de Terminologia. Mira què t'he portat conté 5 souvenirs de diferents llocs del món que ens han portat 5 alumnes dels cursos de català per adults i que representen, simbòlicament, diferents llocs d'origen de les persones que estudien català a la ciutat. Totes les institucions i entitats que hem intervingut en aquest projecte, amb l'Ajuntament i el Consorci per a la Normalització Lingüística al capdavant, creiem fermament que participar en un projecte com el de Mira què t'he portat, que promou la diversitat cultural a través de la llengua catalana, és comprometre's solidàriament amb el conjunt de la societat i treballar per un futur compartit, perquè el Prat sigui, per a tots nosaltres, el nostre lloc al món. Jo em dic Amandeep Singh i sóc de l'Índia. Porto 9 anys en Catalunya i fa 3 anys que estudio català. Porto conèixer que és un déu de l'Índia, déu amb cap d'elefant. Jo, ja fa temps, em vaig proposar de parlar a tothom en català. I si veig que algú s'esforça a parlar-hi, encara que li costi, si veig que m'entén, esclar, continuo parlant-li en català. Penso que a les persones que estan fent l'esforç d'aprendre la nostra llengua tampoc els ha estat fàcil. Han hagut de perdre la vergonya de no dominar-la i s'han hagut d'esforçar. Per això, el que és important és que les persones que venen de fora de Catalunya aprenguin la llengua, que aprenguin els costums, que interioritzin la història del lloc que han escollit per viure. I si nosaltres intentem obrir-nos a identitats diferents, conèixer-nos els uns als altres i ho fem des del diàleg, facilitarem el camí cap a una societat cohesionada. Un bon exemple de superació d'esforç per sentir-se d'aquí és l'Amandeep, que avui és aquí, al Cèntric, amb els seus companys. Hola, Olga. Hola, Amandeep. Ja sóc aquí. Què tal? On sou? El segon pis. D'acord. Vine. Ara pujo. Ah, fins ara. Hola. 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 Bona tarda. Mira, justament. Estàvem repassant ara Olga. Per gravar. Passa. Vale. Sé que aquí? Sí, sí, aquí. Els estava ensenyant l'elefant. Ah, deixa'm-el veure. Ja en tinc ganes. És bonic. Aquest d'aquí he trencat una mica. Només li falta el cristal que li protegia. Menys mal que l'has guardat, si no, no l'hauríem vist. Però és peculiar, no? Perquè té quatre braços. I l'elefant, un animal sagrat a la Índia. Aquest d'aquí, Ganesha, un déu de la Índia. El déu amb cap d'elefant. I com és? La llegenda explica que el seu pare, Shiva, li va tallar el cap per error, perquè no el va reconèixer quan tornava d'un gran viatge. Quina errada, no? Sí, quan Shiva se va adonar, va tallar el cap del primer ésser viu i que va trobar que era un elefant. I el va posar el seu fill perquè pogués continuar vivint. Però si no m'equivoco, a l'Índia cada déu té un significat. Què significa Ganesha? I és un déu que d'intel·ligència i porta bona sort. Van dir aquí la gent també portava bilges en la butxaca perquè donen bona sort i també pedres precioses com per exemple la galvanita.
Sí, fins i tot hi ha gent que repeteix peces de vestir, de roba, com un mocador, un jersei, perquè en algun moment els hi ha donat sort. Cuando yo era petit, me guardaba las balas que me donaban shorts. La bandí, pues, s'ha explicat que Ganesa també s'utilitza per proteger les cases i les empreses comercials. I per això se col·loca a l'interior de les botigues, de cara a la porta principal, per allunyar el mal i portar bona sort. Molt bé. I això que porta al peu és un ratolí? Sí, sí, és un ratolí. Ganesha es traslada a sobre d'un ratolí com si fos un cotxe. Amandip, a tu l'elefant Ganesha t'ha portat sort en la teva aventura aquí a Catalunya? Deu ser que sí, m'ha portat sort, perquè ha viscut a altres llocs i finalment ha decidit quedar-me aquí al Prat. I t'ha costat molt aprendre aquí a català, a Catalunya? Sí. A la Índia la meva llengua és punjabi i és molt diferent del català. Però a la Índia s'estudia l'anglès a l'escola, igual que aquí, que estudiem en castellà i català. Sí, és molt diferent. Aquí és més fàcil. El català i castellà ens semblen molt. Està clar que nosaltres sabem castellà perquè és la llengua materna, però hem d'aprendre el català perquè és la llengua pròpia del lloc on vivim. El problema és que costa que la gent d'aquí ens parli en català. Si nosaltres venim a classe i després no tenim com què practicar el català. Perquè els catalans no te parlen en català. Imagina't que tu parles castellà i no te parlen en castellà. Teniu tota la raó. Aquesta actitud s'ha de canviar. Sí, tant que sí. Per acabar, Mandip, explica'm alguna cosa curiosa del teu país. Explica-li d'allò de la religió i del Kunnogu. A la Índia hi ha molta religió i les més conegudes són l'hinduisme i el budisme i la meva és sikhisme. I aquí costa d'entendre que tots que practiquem aquesta religió tenim mateix cognom. Els homes ens diem Singh, que vol dir rei, les dones Kaur, que vol dir reina. Jo em dic Amandip Singh. Molt bé. I allò de les castes que vas explicar? La ella saps molt de casta i que ho expliqui la Josefa. Sí. A la Índia havia de moltes castes que diferenciem la gent, però la religió Singh considera a tots iguals, que no hi havia d'haver aquesta diferència. Per això, tot mantenint el mateix cognom, com va explicar abans a la Mandí. Estic molt contenta que m'hagueu convidat, de veritat. A més, parleu tots molt bé català. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a ti. Gràcies. Doncs sí, és veritat això que m'han explicat. I de fet, alguns amics meus nascuts en altres indrets també m'ho han dit. Quan veieu que no dominem bé el català pel simple fet de tenir un accent, us passeu al castellà. I això per no parlar de les pasomies. Quan veieu una persona que us sembla que no és d'aquí, li parleu en castellà. Aquests amics meus tenen raó. Les persones de fora que aprenen el català i el parlen ho fan perquè volen sentir-se d'aquí. Permeteu que s'hi sentin, parlant-nos en català. Em dic Mario Mendoza, soc de l'Uruguai, fa 2 anys que visc a Catalunya i fa 2 anys que estudio català. I he portat un instrument musical que és el tamborí, que és típic de l'Uruguai i emblema del meu país. Us sona la frase de ciutadà del món? Doncs bé, per poder dir soc un ciutadà del món amb la boca plena,
has de poder estimar la llengua i la cultura dels altres igual com si fossin la teva. Algunes persones menystenen la llengua i la cultura dels altres perquè aquests altres són una comunitat petita. I és clar, en aquest món tan gran no hi tenen cap res. Hauríem de poder dir a tothom, tan fort i clar com es pugui, com és d'important preservar aquests signes d'identitat. La llengua i la cultura d'un poble són un tresor amagat. No podem demanar als altres que estimin la nostra cultura si nosaltres no som capaços de fer el mateix amb la seva. Aquest vídeo promou justament això. Una foto, un detall, un objecte, poden significar molt per una persona i per una comunitat. Em deixeu que us faci una recomanació? Compartiu el vostre tresor amb els altres, us farà sentir molt bé. Avui compartirem un petit tresor amb en Mario, un uruguaià, un ciutadà del món que ha decidit instal·lar-se al Prat, una ciutat d'acollida. Hola, vinc a veure el Mario Mendoza. On el puc trobar? En Mario, només has de seguir al soroll dels tambors. Mira, per aquí. Hola, sóc el Francesc. Vinc a veure el Mario. El Mario? Aquí el tens, el Mario. Què tal? Hola, bona tarda. Bona tarda a tots. Bona tarda. Mira, te voy a presentar a els meus companys i a la professora. La professora es diu Diana. Hola, encantada. La Maria José, el Miqui, hola. La Curi i el Ferran. Hola. Ells són meus companys i jo els estic ensenyant l'instrument que és el tamborí. És la primera classe que les doy de tamborí i és el que se denomina llamada. Déu-n'hi-do, quina festa que teniu sí, aquí, eh? Que és un instrument que van portar els esclaus africans a l'Uruguai i és molt conegut a Montevideo. Els esclaus africans? Sí, és una història llarga. En dos minuts te l'explico. Mira, el problema és el següent. Quan nosaltres comencem con la colònia, Montevideo era el centre comercial de tràfic d'esclaus, perquè era un port molt important, Montevideo, perquè té un port natural. I era un símbol, una manifestació cultural que tenien ells de dansa amb religió i comunicació. I el tamborí era un instrument principal en aquesta manifestació. I el candombe va ser, que era abans un emblema dels pobles africans, es va convertir després en un emblema de l'Uruguai. Que maco, que interessant. Què és, la fusta i pell? Sí, és de fusta i pell. La fusta la portaven de Brasil perquè venia amb herba mate. Uh-huh. Eren barriques que es diu, vosaltres li diuen botes. Ah, les botes. Sí. Després, el cuir de l'animal és la lonja. La lonja és la que pou el sol. M'hagués dit que a l'Uruguai es tocarien ritmes africans. Sí, mira, la cultura autòctona va acceptar el candombe i el ritme africà se va impulsar a l'Uruguai. Tant és així que gent que no és precisament negra es pinta per recordar els avantpassats negres. Li agrada a tot el món. És una manifestació cultural molt intensa que hi ha que veure l'espectacle. Hi ha que veure l'espectacle. Sí, sí, jo parlo català més o menys. Molt bé, fas molt bé. I què, ja us ha ensenyat algun ritme, el Mario? Bé, va tocar una miqueta, però no serà gaire. Sí, el Mario diu que un tambor sol no se pot fer, perquè normalment s'utilitzen diferents mites i tons. El Mario diu que es diuen chico, repique i piano. Tot aquell conjunt es diuen cuerdas de tambor. I Mario, l'Uruguai què és per tu? Mira, l'Uruguai per mi és una terra lliure i d'acollida. Ha sabut respectar les tradicions
de la gent que vol anar al nostre país. Que pot ser exiliat, pot ser aventurer, pot ser immigrants. Tots són ben recebuts. Adherir més, la Catalunya que jo conec és com l'Uruguai, una terra d'acollida i lliure. Jo me trobo bé aquí perquè me centro com a la meva, al meu país. Coneixes algun català a l'Uruguai? Quan jo era petit, a la meva classe de l'escola, hi havia un nen d'origen català que es diria Puig. Ah. Nosaltres li diríem Puig, perquè no sabíem. Home, Puig però, és un nom ben català. Sí, ja, ara el sé, però abans no el sabia. Mario, i tu per què vols estudiar català? Mira, jo estudio català perquè és una manera de conèixer els catalans en profunditat. I per mi representa trencar una barrera, que és molt important per mi perquè busco l'essència. I tant, que es vol integrar. De fet, fins i tot forma part del programa Voluntariat per la Llengua, del Centre de Normalització Lingüística. Oi que sí, Mari? Sí, és cert. També sóc membre del Club de la Lectura Fàcil i també estic en la tertúlia del Voluntariat per la Llengua del Centre de Normalització Lingüística. Aquesta situació me va permetre a mi conèixer molta gent del Prat i també la vida cultural de la ciutat. Molt bé, m'alegro molt que hagis decidit integrar-te aquí al Prat i a Catalunya. I a tots vosaltres també moltes gràcies per haver-me deixat passar gràcies. Aquesta estona on hem descobert una miqueta aquest trosset de la diversitat de l'Uruguai. Gràcies. El Prat és una ciutat oberta, una ciutat que respecta la diversitat cultural i lingüística. Hi ha una colla de persones que participen al programa Voluntariat per la Llengua i fan parella amb persones que estan aprenent el català i les ajuden a llançar-se perquè el puguin parlar amb més seguretat. Si tu ets una d'aquestes persones que vols fer de voluntari lingüístic o bé ets un aprenent com el Mario i necessites algú que t'ajudi a parlar català, no dubtis a apuntar-t'hi, perquè el compromís amb els teus conciutadans, tant si ets en una banda com en una altra, és un compromís amb la ciutat. Em dic Fatem Zahra, soc del Marroc i fa 5 anys que visc a Catalunya i 8 mesos que estudio català i he portat un joc de te del meu país. Moltes persones, quan arriben a Catalunya, no saben que aquí hi ha una llengua pròpia, el català. Tirar endavant en un lloc nou, lluny del lloc on vas néixer i créixer, sempre és difícil. Per això, quan s'arriba a un lloc nou per viure-hi, és important aprendre a parlar i llegir la llengua pròpia d'aquest territori. És una mostra de respecte per a les persones que ja hi viuen. També és important relacionar-se, conviure amb la gent i conèixer la nova cultura que t'acull. Apunta't en alguna entitat, vés a tallers, vés a classes de català, relaciona't i conviu amb la gent que t'envolta. La teva vida ara és aquí, al Prat. El que has de fer és viure aquí. T'ho recomano. Si ho fas, trencaràs moltes barreres i això t'ajudarà a integrar-te ràpid i sentir-te un pretenc més. Ara coneixerem a la Fàtima, una marroquina que ha decidit aprendre català i per fer-ho busca maneres de relacionar-se amb la gent d'aquí. Avui ha convidat els seus companys de classe a prendre un te. Nene? Hola. Molt bé. Benvinguda. Gràcies. Que hi ha la Fàtima per aquí? Sí. Ara te la presento. A veure si està la Fàtima per aquí. Aquí la tenim. Hola, Angèlica. L'Angèlica. Hola, mira que t'hem portat. Un joc de te del Marroc. Que preciós. Avui preparem un te amb els companys de la classe. Molt bé. Estàs molt ben acompanyada, no? Gràcies, sí. M'encanta. Mira que he pres vegades te. I mai he vist com es fa. Doncs ara t'ensenyaré com es fa. Mira. Això és té verd. Mira. Ah.
I menta també. Ha de ser menta fresca, oi? Sí, n'hi ha d'altres, Shiba, Flio, però a mi no m'agraden gaire, m'agrada més el de menta. Sí, aquesta olor em fa recordar els carrers del Marroc i allà s'ofereix a totes hores i en molts llocs. El té verd és un acte social i la menta amb el seu gust refrescant ajuda a combatre l'efecte de la calor. Ah, així és una mostra de cordialitat, que un marroquí et convidi a un té. Sí, si ens trobem al carrer amb un conegut, és normal que el convidem a prendre un té a casa. Quin costum més maco, eh? Mira la tetera. És una tetera d'alpaca gravada amb motius àrabs i es posa amb els gots en una safata d'alpaca. Mira, anem a preparar el té. Doncs fem té marroquí i per això s'agafa un recipient amb aigua calent i la tetera posem el té. La menta. I sucre. I tirem l'aigua bullint. I deixarem fins que puja. Ja el tenim. Ja el té. Has vist quins gots més macos, Angèlica? No els he vist abans i són maquíssims. Super elaborats, eh? Sí. Quina cinta de pastes. Són els semen, són espècie de crepes elaborats amb farina de blat de moro i semblo que és una pasta d'ametlla i mel. Ara tastem-les perquè fan una pinta. A veure quina trio primer. Aquesta m'has dit que era de? De cacauet. De cacauet, a veure. Mmm, que bona. Aquesta és boníssima. Boníssima. Mmm. Escolta, Fàtima, quant de temps fa que estàs aquí? Fa 5 anys que sóc aquí i 8 mesos que estudio català i vaig decidir d'anar a aprendre el català en el centre de promoció social Francesc Palau per poder ajudar el meu fill de 4 anys que va a l'escola del parc i l'entenc. I el llegeixo i tot just començo a parlar. Bueno, és que tot just començarà ell també a escriure. Sí. I ara ja sabràs una mica més. Sí. Tu ja sabies que aquí es parlava català? Sí, jo ho sabia. Però hi ha molta gent que no ho sap. Es pensa que aquí només parlen castellà. Però jo treballava de recepcionista en el Marroc i parlava francès, anglès, castellà i àrab, i en tinc bere. Tu que parles tants idiomes, t'ha costat gaire parlar el català? No. El que passa, em costa parlar-lo perquè no me sento segura. Però m'agrada molt que me parlen en català. Me sento més d'aquí. Tu que vens d'un lloc tan hospitalari, t'has sentit acollida? Hem sigut hospitalaris amb tu aquí? Sí, jo estic molt bé aquí i m'agrada molt conèixer la gent i conviure amb ells i l'any vinent, si millora el meu català, em vull apuntar-me
en l'AMPA de l'escola per poder relacionar-me amb altres pares i mares del col·le. Segurament, Fàtima, que l'any que ve hi seràs a l'AMPA, podràs relacionar amb tots els pares dels companys del teu fill Ryan, sí. I segurament els podràs convidar a aquest meravellós té verd que ens has preparat avui. Benvinguda. Benvinguda a tu. Gràcies. Vinga, anem a tastar-lo. Agafeu, agafeu. Gràcies. Que bo, m'encanta. Boníssim. Gràcies. Sí. Transmetre a les persones nouvingudes, sobretot, i a la ciutadania en general, els efectes positius que comporta l'aprenentatge de la llengua catalana és molt important. La Fàtima està aprenent la llengua que també aprèn el seu fill a l'escola i això li permetrà relacionar-se millor amb el centre escolar i amb les activitats que s'hi portin a terme, perquè els vincles afectius i les relacions entre les persones són les que l'ajudaran realment a integrar-se. Fer que els ciutadans participin en experiències emotives com aquest del projecte Mira què t'he portat, d'intercanvi cultural amb altres conciutadans, fa que se sentin part d'un tot comú. Aquesta és una de les maneres de propiciar el sentiment de pertinença a un lloc. Soc Tània, soc de Bulgària. Fa 5 anys que visc aquí al Prat i 4 anys que estudia català. He portat això, és una nina. És un regal típic del meu país de Bulgària per recordar-me. Sempre he pensat que totes les persones que vivim en el mateix lloc escrivim la nostra història en una pàgina imaginària. Aquesta pàgina és l'espai comú que compartim com a comunitat. Bona tarda, Pedro. Hola, bona tarda. T'estàvem esperant. Sí, he quedat amb la Tània. Hola, Pedro. Hola, Tània. Mira què t'ha portat. Ah, molt maco, això. Aquest és una nina, però només, uh-huh. No és només una nina. Aquest nina és un regal típic del meu país, de Bulgària. Ah, molt bé. Sí, i té un brodat. Sí, ja veig, aquí amb colors. Sí, és un típic, un brodat típic del meu país. Uh-huh. Seu aquí. Ah, sí. T'explico alguna cosa. Molt bé. Mira, yes. Aquesta dona uh-huh. s'hi porta un mocador gran. Uh-huh. Està casada, significa que està casada. Molt bé. Però hi ha de ser vermell? Pot ser blau o vermell o... Escolta, veig que aquest davantal té uns brodats amb uns colors molt macos. Què vol dir això? Pedro, la Tània ens ha explicat que els brodats tenen un significat especial. Ah, i què vol dir? Antigament es creia que protegia el cos de tot mal i que si se talava una part es podia obrir el camí cap al mal. Vale, sí, que és com una sempre protecció. Portava algo brilla, que brilla, vale. Per expulsar les coses negatives. I també les dones que són molt, molt riques. Todo brilla, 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 sí. Significa que hay mucho poder. Perquè les coses que tenim en Bulgària, or i terra, vale, dos coses que nunca no pierden su valor. Doncs és una cosa, Tània, realment al·lucinant, que al principi quan m'has donat la nina i que l'he vist i deia, bueno, tampoc sembla molt d'allò, no? Però quan m'has començat a explicar el que significa i el que hi ha al darrere, doncs és realment sorprenent, no? Com amb algo tan petit pot incloure tant de significat i tant de sentit, no? És realment algo al·lucinant. Espera, encara et queda la sorpresa. Quina sorpresa? Dins la nina s'amaga un petit tresor. Dins de la nina? Sí, dins de la nina. El flascó conté l'oli de roses de Bulgària. Es veu que aquest oli és de molta qualitat i molt bo. Aleshores, els que fabriquen els perfums el valoren molt. Però on està? Dins de nina. Però dins on?
Mira. Apa. Ostres. Obri. Puc obrir? Sí. Quina bona olor, no? Té mira, l'olor. És molt fresc, molt sí. Delicat. M'agrada moltíssim. Què dius que representa? La rosa de Damasc és un símbol de Bulgària. Representa la frescor de la natura i la cerca de la bellesa i de la felicitat. I digues una cosa, aquí has trobat la felicitat? Sí, estic molt feliç aquí al Prat. M'agrada molt perquè, t'explico per què. Digues. Perquè tinc molts amics, faig classes, faig gimnàs i també m'agrada molt el mar que tenim aquí i el sol. Igual com al meu país. I escolta, sí. Digue-li com es diu la teva ciutat. A la ciutat? Es... Clar, de Bulgària. El com meu, es diu? Al meu ciutat es diu Varna. Digue-li al Pedro. Es diu Varna? Sí. Escolta. Com aquí. És a dir, que tenies una Varna que tenia platja i sol i t'has vingut a una Varna que té platja i sol. Una Varna que també té. Escolta, mira, una curiositat. Quan vas arribar aquí, què és el que més et va sobtar de com ens relacionem, del tema cultural que més et va cridar l'atenció? Em va sobtar que us abraceu molt. Al meu país som més freds i no els toquem tant. Sí, que manteniu més la distància. Sí, poc més fred. No és una cosa habitual que lo haremos solo esto. Sí, no? Sí, ja veus quan... Bon dia. Nada més, un metro de distància. Si és més cerca... Ja comença. Ai, algo! Que per nosaltres és una manera de demostrar que estem contents de veure l'altre, que l'estimem. Bé, per primera vegada quan entré, com se... Quan hi hagué, entro aquí i tot el món que... Oh, uno abraçado, un beso, un petó. I digo, què passa aquí? Què passa aquí? Y al meu marit, mira, y digo, tienes que acostumbrarse. Los costumbres. Però, escolta. Y ahora no. Tania, tu t'has acostumat ja, no? De verdad. Llavors dos petons, eh? De verdad. Vinga, vinga. Ui, Pedro. Tot i la diferència en els costums entre Catalunya i Bulgària, la Tània, com tantes altres persones que han escollit Catalunya per viure-hi, ha volgut adoptar una nova manera de fer. I aquesta actitud ha estat fonamental perquè la integració sigui de veritat i perquè la Tània, que així ho ha decidit, pugui ser una catalana més. Pedro Jiménez va néixer a Cantòria, Almeria, i fa més de 50 anys que estic aquí a Catalunya. I ara fa un any que he tornat a estudiar català. He portat una samarreta de les Colles Diables d'aquí del Prat. A vegades he sentit parlar d'immigrants de segona generació. Quan diem això, a què ens estem referint? A aquelles persones que els seus pares van arribar a Catalunya des d'un altre lloc i ells ja han nascut aquí? O hi van venir de molt petits? Llavors em pregunto, si han passat aquí gairebé tota la seva vida, d'on de ser catalans no? Doncs ha de ser difícil qüestionar-te qui ets i d'on ets. N'estic segur que et pots sentir d'aquí i d'allà alhora. I que les persones podem tenir dues identitats per no haver de negar ni oblidar mai els nostres orígens. Avui coneixerem en Pedro, un català nascut a Almeria, que va venir a Catalunya amb els seus pares quan tenia 3 anys. Hola. Hola, bon dia. Bon dia. Sóc en Miquel, busco en Pedro. Hola, Miquel, benvingut. Doncs aquí tens el Pedro. Ah, molt bé, Pedro. Què tal? Encantat. Bon dia a tothom. Hola, Miquel, bon dia. Doncs mira, estava aquí explicant això dels diables als companys. Mira, Miquel,
el que t'he portat. Una samarreta dels Diables del Prat, des d'una colla d'aquí. Que maca. Sí, sí. Doncs mira que els he vist vegades als Diables, però si et soc sincer, no en conec la història. Ah, doncs ara l'explicaré una miqueta. Mira, els balls dels Diables ja ho feien els juglars a l'edat mitjana i era com cult al foc. Després ja l'església cristiana va, per exemplificar el que és el bé i el mal, doncs va agafar la història a la seva manera. O sigui que els Diables són una representació de la maldat? No, Miquel, ara ja no. Ara són grups de gent joves que vesteixen de Diables i participen en les festes tradicionals com el Carnaval, la Festa Major, etcètera, etcètera. Generalment són el grup que obren la festa i van els primers. Van apartar la llana fora de les carretilles i normalment les acompanya un grup de percussió al ritme del seu ball. Sí. Com això, veus? Això és el timbal. Molt bé, un timbal, tu. Tan maco, eh? Maco. Però el més típic és el correfoc, no? Sí, sí, és una celebració o festa del foc en què els Diables apareixen enmig de la llentada i unes i altres juguen a empetrar-se i a provocar-se entre si. Molt bé, molt bé. Miquel, els correfocs es fan sempre al vespre. El foc és l'element més important. Les carretilles, els petards, els coets voladors, són elements principals d'aquesta festa. Jo sempre que veig que la gent que hi participa es vesteix amb roba vella, un barret, un mocador per tapar-se el nas, hi ha molt de fum, i amb un calçat còmode perquè es tracta de saltar i ballar, i córrer fugint dels Diables. Sí, sí, és que la festa és això. Molt bé. Aquí és molt típica, també. Sí, sí, a mi m'agrada molt. Molt bé, molt bé. A mi el que m'agrada dels Diables del Prat és que porten el pollo. El pollastre pot al blava gegant que treu foc. Sí. L'emblema de la nostra ciutat. Sí, sí, és molt curiós això que m'esteu explicant. I a tu, Pedro, com és que t'agraden tant els Diables? Doncs mira, resulta que al meu poble també en fan una festa semblant a aquesta dels Diables. Es diuen les carretilles. El meu poble és Cantòria, Almeria. I allà també llancen foc amb uns canons. La gent jove prepara durant l'any una mena de canons que amb cartró, abans es feien amb canyes, i fiquen pólvora i ferritja, saps? Perquè després sortirà amb molta llum. Canons? I no sembla perillós, això? No és perillós perquè la gent, sobretot la gent jove, agafa guants, botes, abric gruixut, ja. I es protegeix del foc. O sigui, ho passen molt bé. I la gent no té por? No té por perquè ho llancen, no va a l'aire les carretilles. Ho llancen al terra o també agafen els mans i van fent figuretes, també les portes i les finestres estan protegides amb fusta i amb cartró. O sigui que també s'assembla una miqueta a la rebella de Sant Joan, no? Sí, és que és quasi el mateix, no? Foc, perquè també en fan fogueres. Pedro, estic molt content de conèixer la festa de les carretilles. Bé. I a tots vosaltres, moltes gràcies, perquè m'heu fet conèixer un munt de detalls sobre els Diables. Un moment, Miquel. Em sembla, Pedro, que has portat una foto de la teva festa. Sí, és veritat. No me'n recordava. La tinc aquí, mira. A veure-la, a veure-la. Veus que agafen els canons amb les mans. Carai. I estan molt protegits. Sí, sí, molt valents, molt... Mira, casc, bufandes, botes, pantalons gruixuts, ja ho veig, ja. Clar. La gent jove és molt arriesgada, no com tu i jo, que ja... Nosaltres ja... M'he adonat que quan la gent parla de diversitat, no tothom entén el mateix. Des del meu punt de vista, la millor manera de definir la diversitat és que tots som iguals i diferents alhora. I si no, mireu quants trets comuns té la festa de les carretilles amb els nostres Diables. Si som capaços de fer veure la diversitat com una cosa positiva, de posar-nos a la pell de l'altre i de reconèixer la riquesa cultural i lingüística que portem cadascun de nosaltres, ens n'adonarem que les tradicions són un element universal d'expressió cultural i que són un canal per manifestar-nos col·lectivament.
un accés a la participació en la vida pública de la ciutat, i això incrementa la singularitat cultural i humana d'un món divers. M'ha semblat una experiència molt interessant, molt enriquidora, el fet de conèixer la història del Mario, de l'Uruguai, no? Una persona que ha vingut a viure aquí al Prat, a Catalunya. A nosaltres, els catalans, doncs, ens agrada que la gent de fora doncs, aprengui la nostra llengua, la nostra cultura, i al mateix temps em sembla que aquesta experiència que hem tingut nosaltres és enriquidora per això, que al mateix temps jo he après cosetes del seu país, no? I també així ens alimentem per les dues bandes. Eh? Vull dir, no és només que ells vinguin aquí i aprenguin, sinó que també està bé que nosaltres ens interessem per la gent que ve de fora per conèixer més dels seus orígens i així ens enriquim per les dues bandes. Doncs aquesta experiència m'ha semblat molt enriquidora, sobretot perquè jo tinc nens, soc mestra, tinc nens àrabs a la classe, i de sempre m'han demostrat molt agraïment, són molt hospitalàries, tenen moltes ganes d'integrar-se, s'interessen molt pels nens, i és una manera de conèixer les seves costums i la seva capacitat que tenen de relacionar-se entre elles, però no només entre elles, de buscar una manera de relacionar-se amb la resta de pares i mares, sobretot la gent que estudia la llengua catalana, perquè els seus nens parlen català, però elles no. I són els nens el que els hi fan de traductors, moltes vegades a metges, si han de parlar amb els mestres, i és una manera, és molt enriquidora, molt positiva i molt divertida, és una altra vegada, torno a dir, enriquidora per tothom, per elles i per nosaltres, perquè ens doni la possibilitat de conèixer-les. I espero que aquesta experiència es vagi fent cada vegada més. Ha estat una experiència molt, molt maca. Veure com gent que porta molts anys visquent aquí a Catalunya o al Prat encara tenen aquesta necessitat d'aprendre la llengua, d'aprendre el català per poder comunicar-se. Que algú vingui de fora d'un altre país i aprengui la seva llengua és com que és el que s'espera. Però que algú que porta molt de temps visquent aquí encara tingui la necessitat d'aprendre el català, malgrat que es comunica en castellà, que no té cap mena de problema de parlar al veí, però que tingui aquesta necessitat encara, tot i a l'edat, aprendre el castellà, ai, el català, perdó, em sembla bueno, que jo em trec el barret davant d'aquesta persona. I a més és això, que es crea un vincle i una complicitat, un respecte de cap al company, cap a altres cultures, que és molt enriquidora, enriquidora per tots. Estic molt content d'haver participat en aquest grup, m'ho he passat de conya, m'ho he passat molt bé, de debò que ha sigut una experiència riquíssima i estic disposat a col·laborar, ajudar, a participar les vegades que faci falta. Per què? Perquè justament aquesta vegada això de tractar la diversitat que és una cosa que ens pot apropar en lloc de distanciar-nos, que ens pot fer més humans, més persones i col·laborar amb un projecte d'aquest tipus, de debò, enriqueix. Mira, la veritat que impressionat, perquè òbviament això va molt més enllà del que seria un curs de català o aquest acolliment lingüístic, no? Sinó que efectivament parlem de respecte, de dignitat, de conèixer l'altre i de sorprendre's amb l'altre també. Jo, per exemple, no, quan doncs la Tània m'ha donat la Nina, home, realment al principi quan et dona la Nina, doncs una nina petita, que dius, vale, no? Tampoc li dones més importància. Però ostres, quan ha començat a explicar-me què hi havia al darrere, no? Que si els colors, que si el símbol, no? Que si la dona casada portava el mocador, el vermell, que el davantal era protecció, què sé jo, no? Tot el que ens ha explicat, doncs te n'adones que hi ha, que aquesta persona amb aquell objecte és més enllà d'un objecte, és tot una cultura, un país, i que per ella és alguna important. I entendre això ens ajuda també, via la Nina en aquest cas, doncs a entendre l'altre, no? I la sorpresa quan ho ha obert
i veus que hi ha, efectivament hi havia un tresor, no? Mai diries que allà dins hi havia alguna cosa que podia ser interessant. I jo crec que és una, és a dir, aquesta activitat és impressionant per donar, per divulgar precisament això, no? Tot el que sigui, conèixer l'altre, obrir-te a l'altre i al final fer una integració de veritat, no? Que l'altre pugui sentir-se acollit, en aquest cas a Catalunya. Sí? Un, dos, tres. Hola. Hola. No, tu m'havies de dir hola. Espera, ara sortim. M'han dit, ella si ve et pots fer un petó? És que no sé... Okay. Sí. Sí. Si vols. No. No, perquè no sé com són els cuixos. Però per part, vam, això com serà? Així, no? O la boca? Sí, sí. Hola, Francesc, t'ha faltat una bona tarda. Saps? Hola, bona tarda, Mari, bona tarda a tots. I tots han dit bona tarda, bona tarda. I ah, ja mira, et presentem els meus companys. La meva professora, la Raia, la meva sí. Ella ho fes improvisadament. Jo l'agafo i la miro. Vinga, Miquel. Sí, sí, ja ho he vist. I ballar darrere dels gegants, hòstia. Ha dit diables. Sí, sí, no, he dit gegants. Ciència i porta bona sort. Segur que et quedarà boníssim. Segur. És una terra d'acollida. I també... I per això? I per això m'hi trobo també. Això ens ho has dit tu, eh? Sí, sí, sí. També està superbé, eh? Es tracta de saltar i ballar. I córrer. I córrer de... I córrer, de... I córrer fugint dels diables. I t'ha costat molt aprendre català aquí a Barcelona? Sí. Qui començava? Perdó. Posar-se. T'ho torno a dir, eh? Un momentito, déjame tomar un poquito de aire. Van venir de molt petits. No, trauré l'interrogant. O hi van venir de molt petits. Que sí, que sí. O hi van venir de molt petits. I s'han hagut d'esforçar. Està molt bé. Hòstia! Però bueno. Fio. Continuo parlant-li en català. Toca. Una més, que s'ha trobat una miqueta. Sí. La diferència. La diferència. La diferència. Llavors, del capó ens sonarà el segon. Excuses tontes. No, no, són altres. És un compromís amb la ciutat. Vale. Ara! I fa més de 50 anys que estic a Catalunya, lliure. Que estudio català i portuguesa, que és un déu de... I he portat un joc de té del meu país. Està de muerte. És que la mato. Jo visc aquí, al prop. Estic molt... Soc el Mario... No. Em diu Mario Mendoza. No. Gracias.
profe, profe. Sí, sí, és. Es deia Manel, Manel. Ah! Moltes gràcies. Un aplaudiment. Anem a tastar-ho. Doncs vinga, anem a tastar-ho. Anem a menjar, que és que... Ella era actriu, no sap què escriu. Vale. Ara estàs comprenent. Vale. Molt bé, molt bé, Mari.